Què és millor, rentar-se les mans amb aigua i sabó o millor el desinfectant? Avui compararem rentar-se les mans o bé amb sabó o bé amb desinfectant de mans. Hi ha moltes diferències entre rentar-se les mans amb sabó i aigua que amb solució hidroalcohòlica. Em vaig desinfectar les mans amb desinfectant. Em poso una gota, com has vist, i frego. Així, entre els dits, important. Per aquí també, així. Així que em mullo les mans i aplico una quantitat abundant de sabó i començo. La veritat és que és un mètode molt senzill d'aplicar, ja que només necessites aigua i sabó. I necessites un mínim de 20 segons per rentar-te-les bé. És eficaç per matar virus i bacteris i l'única contraindicació que hi pot haver és que mata els bacteris dolents, però també els bons. Hem de seguir rentar-nos les mans amb el procés, freguem les ungles, els canells, i un cop les tenim ben netes només traiem el sabó. Tenim la il·lusió, les ganes de tot, tenim l'esperança, l'estiu dins el cor, tenim 1000 cançons i la veu a cada plaça. Tenim les muntanyes, els rius i les valls, les portes obertes sempre de bat a bat. Vindria a ser una cosa així. Després us renteu les mans com hem fet amb el desinfectant, fregant palmell en palmell, després entre dits, canviant de lateral al dit per desinfectar el dit gros, l'altre, entre dits, amb les puntes per desinfectar les ungles. Ara, us renteu les mans amb l'aigua, o sigui, traieu el sabó. Quan no quedi res de sabó, us eixugueu les mans. La solució hidroalcohòlica és més eficaç que l'aigua i el sabó. Elimina els virus i els bacteris i desinfecta les mans. Es recomana utilitzar per higiene i no quan les mans estiguin brutes. Una de les avantatges és que no necessites ni aigua ni tovallola i ho pots fer en qualsevol moment. A part, és molt fàcil d'aplicar. S'han de seguir diferents passos, com els que apareixen al vídeo, ja que és important que s'escampi bé per les dues mans. Ha de tenir una durada d'entre 20 i 30 segons. I quan acabem ens pot quedar una sensació de mans enganxoses, però lo normal és que passi de seguida. Aquest mètode és molt fàcil d'aplicar. Has d'estar uns 20 segons rentant-te les mans i és eficaç per matar els bacteris sempre que t'ho rentis molt bé i posis el sabó per tota la mà. I després de netejar-les tens una sensació que les mans les tens fines i ben netes. I no té cap contradicció. Bàsicament, si pots utilitzar el rentat de mans, millor. Això només és ocasió per quan estàs fora de casa. Doncs bé. I doncs seria gairebé el mateix. Circularment. Per dintre. Circularment un altre cop, perquè intenti passar per les ungles.
fem per cada dit. Per rentar-se les mans és molt fàcil amb els dos mètodes. Amb sabó t'has d'estar un minut llarg i amb solució hidroalcohòlica uns 30 segons. Ara us he posat un exemple de com jo em rento les mans amb aigua i sabó, tot i que amb el desinfectant vindria a ser el mateix, l'únic que només utilitzes aquell líquid. I el que s'ha de fer és seguir aquests passos i usualment duren entre 15 i 20 segons tot plegat, tot i que poder sí que amb aigua i sabó pot arribar a durar més, ja que te les has d'aclarar el sabó després. Jo en aquest vídeo duro més de 20 segons, ja que ho he fet lent per ensenyar-vos com es feia. El desinfectant i és igual de fàcil, ja que el procés és el mateix i la duració també. Però té la diferència de que no necessites aigua en el procés. I el mètode del desinfectant no és tan bo per matar els bacteris i virus, ja que si ho vols fer 100% eficaç, doncs abans t'has d'haver rentat les mans amb aigua i sabó. El mètode més fàcil d'aplicar és la solució hidroalcohòlica i que no cal esbandir com l'aigua i el sabó. Quant temps es necessita per netejar-se bé les mans amb cada producte i el per què? Amb l'aigua i el sabó es triga 40 i 60 segons i amb la solució hidroalcohòlica es triga entre 20 i 30 segons per netejar-se bé les mans. Quin és el més eficaç i quin elimina els bacteris, els virus de les mans i per què? El més eficaç és l'aigua i el sabó, perquè els components del sabó maten qualsevol bactèria i virus. I ficar el desinfectant. Després començar a rotar les mans amb el palmell, un cop i l'altre, entre els dits, anar canviant de lloc els dits, per davant i per darrere, després amb el dors de l'altra mà en els dits, a la part exterior, el dit gros, l'altre, i per finalitzar, amb la punta dels dits ens freguem en el centre en el palmell, diguem. I un cop estiguin seques ja teniu les mans desinfectades. Necessites l'aigua i sabó per rentar les mans quan les tens brutes i quan utilitzes el desinfectant les mans et queden sense virus ni bacteris, o sigui, et queden molt netes.